jo crec que els polítics manen. Un polític no cal que ni que sigui guapo ni lleig. Per manar jo crec que s'ha de ser bona persona. No es tenen que fixar per la imatge, sinó per lo que farà per al país. Estaria bé que fos una mica intel·ligent. Jo crec que no hi ha tontos que manen. Si ets tonto no pots manar. Les eleccions són perquè la gent pugui votar el partit que més li agradi. El partit d'esquerres estava format per esquerrans. Jo crec que la democràcia és un bon sistema polític. Crec que es podria millorar si escoltéssim més els ciutadans. Jo crec que els polítics haurien de sentar-se a mirar el que la gent està reclamant. Si muntés un partit polític, defensaria els drets dels nens. Perquè sembla que no estiguem de la societat en el tema de la política, saps? La política serveix per fer feliç a la gent. Sí! És molt liant, això de la política. Sí.